També per la lluna? Mira el sentit. Ja no sé si serveix de res. Tantes vinyetes tot arreu. Fins i tot a la lluna l'hem hagut d'anar a buscar i ni rastre. Agafis fort, professor! Sí. Són el capità i el professor? Però... Guanyam de rellam, no m'agrada gens això de volar! No puc suportar pilotar avions! Sí, és la millor idea, gratinar sempre els macarrons. No, macarrons no, pilotar avions! Potser sí. El podeu tornar, sisplau, a veure on aterra aquest avió. Quin aterratge, Déu meu! Sant Crist diví! Per les meves barbes! Quin aterratge! On hem anat a parar? On som? Veiem. Sorra? Aigua? És una illa, capità! Una illa? Però... aquesta platja? Noies en biquini? Una illa deserta, sí. A veure, molt de mar, un tros de terra, una muntanya on sorra i palmeres, un mono menjant cocos i... No hi ha mars aquí? No hi ha res, és una illa deserta. Com pot ser? En Tintín no és... No, excepte si... Quina buena. No, és massa arriscat, això és... No ho sé, capità. Aquesta illa sembla totalment abandonada. Estic fart de buscar en Tintín. No està enlloc, ni a la lluna, ni a l'illa deserta. Què fiem? Hi ha algú que potser sap on és en Tintín, és... Milú. No. Xxt! És impossible. No se us passarà pel cap. Milú. És com alliberar una bèstia, però potser és l'única esperança per trobar en Tintín. Hi ha una persona. En la majoria de còmics estava darrere de tot, sempre. Era un criminal. Era l'arxienemic d'en Tintín. M'hauria d'haver pensat que el capità Haddock i el professor Tornassol vindrien aquí a intentar alliberar el seu amic Carreires. Però el tinc tancat fins que em doni els 20 números del seu compte corrent i els deixi sense ni un caler. I ara, vosaltres sou els meus presoners! No som mariners. Ell és capità, però jo no. Vosaltres ara esteu segrestats! Capità, és la primera persona que diu que som pastats. Aquest home és ben sord! No és ben sort. És Duduïda! Au, vinga, endavant! Ets, No, una mica més, cap a l'oest! Mare de Déu, aquest cataplasma! Això és terrible. Sabeu, l'Estrapòpolis és una ment criminal, és un geni del mal, és el pitjor persona que ha passat per aquest món. L'única persona que era capaç de frustrar els seus plans era en Tintín. On t'has ficat, Tintín? On t'has ficat?